El tret diferencial d'aquest màster, el principal, és que tots els professors que hi participem som clínics en actiu i que en aquest sentit doncs, venim a explicar la nostra pràctica quotidiana, evidentment des de l'abordatge doncs, científic, no? Tenint en compte doncs, l'evidència científica i doncs, duent a terme el que fem nosaltres en el nostre dia a dia. Els estudiants s'emportaran una sèrie d'eines per poder posar en pràctica des del minut 1 doncs, el que han après. La metodologia de la simulació és una eina molt potent. Una eina molt potent perquè el que fem és recrear casos que ens trobem en el nostre dia a dia i doncs, posar-nos-hi a prova i veure com actuem, com accionem amb aquests casos. No? Doncs l'error forma part del procés d'aprenentatge i, per tant, doncs, és una molt bona metodologia per poder doncs, després ser més eficaços en el nostre tractament. Un fisioterapeuta que ja tingui un cert bagatge i que tingui ganes de compartir, ensenyar una mica el que fa i nosaltres doncs, poder-li aportar també ensenyar i millorar i sobretot progressar en el seu dia a dia, doncs, crec que aquest perfil seria el més adient. Se n'aniran molt contents perquè hauran millorat tant a nivell professional com a nivell personal. Estic convençut, o sigui que no se n'emparadiran.